Bon dia, sóc en David Reventós i avui estic en el meu cinquè dia de vaga de fam per exigir la declaració unilateral d'independència tant a Catalunya com a Escòcia. Aquesta exigència és només un dels quatre objectius que té aquesta vaga de fam. El primer, com he dit, és la declaració d'independència, per la qual tenim majoria absoluta, almenys ara a Catalunya i a Escòcia, bueno, encara s'ha de veure com acaben les coses després d'eleccions. Hi ha 72 parlamentaris de Catalunya que podem la declarar o no la declarar. El segon objectiu és denunciar l'engany monstruós en el qual han patit ja fa molts anys 13 milions d'escocesos i catalans que anem desfilant, votant, fent consultes i fent tota una sèrie de coses però que no ens acaben portant a la independència perquè els processos estan gestionats i dirigits pels nostres enemics que tenen infiltrats tots els nostres partits, organitzacions i mitjans de comunicació. Aquest és el tercer objectiu. I el quart és denunciar el terrorisme polític i la persecució que pateixo pel fet de conèixer aquestes coses i tenir el valor d'intentar dir-les. He estat amenaçat, m'han amenaçat amb falses denúncies, han coaccionat gent del meu entorn, m'han atemorit, m'han enganyat, han espiat les meves comunicacions i m'han fet tota una sèrie de coses que són inacceptables en democràcia. Avui ens mullarem aquí i ens arriscarem a que em diguin de tot persones que passen per independentistes però en realitat no ho són. Aquest és un petit esforç perquè la gent del nostre país ho ha passat molt pitjor per la llibertat i ara tenim una oportunitat de fer una revolta popular i destapar aquest país tan podrit que tenim i anar cap a la independència, perquè els que tenim al Parlament no la volen. Visca Catalunya lliure.